El feng shui. Amics i amigues, no hi ha res que faci més pena, És que ploro. Avui s'acaba Escaramuix, fem l'última funció. El camerino està buit. Fa pena. Això és el més trist de la nostra feina. Quan estàs tants mesos, cada dia, hi ha dies fins i tot que fas 2 funcions i sempre amb la mateixa gent, la mateixa rutina, les mateixes conyes, les mateixes històries. I de cop això d'un dia per l'altre, plas, s'acaba. És que jo encara no m'havia avorrit. És que m'enfado. Tio, encara no hem començat i jo ja estic plorant. És que, amics, és que tot és tan efímer que hem de disfrutar, Anem a fer una volta, va, que si no em quedaré aquí plorant tota l'estona. Hola! Hola, Joan! González! Hola! Por última vez. Hola, el teatro está vacío. Oh, mira, aquí las cosas levitan. Wingardium Leviosa. Oh! Clupi, em poses el micro per última vegada? Clupi, estàs trist? No. Porto? Joder, no sé parlar. Porto la camisa? És que no és la Leo, és la nena tonta, en realitat. Porto la camisa blava de la Fanny, que com que es va trencar, el Fernando me'n va donar una verda que no m'agradava, perquè a mi m'agrada el blau i a mi m'agrada aquesta camisa. I llavors li vaig dir, Fernando, quan s'acabi Escaramuix me la podré quedar? Fernando, me la podré quedar? I el Fernando, com que m'estima, em va dir, sí, te la podràs quedar. Què quieres? Llavors porto molts mesos reservant aquesta preciosa... Mira, és que mira com està. Camisa per posar-me-la l'última funció. Què et passa, Clupi? Et faig enveja? Guapa! Sí, molt bé. Igualment. Aquí, has de mirar aquí. És la Marta pianista. És una crac. Ella també. Posa el microones. No ha sorgit. Això és com l'amor. L'amor es deixa. Estàs enamorada de mi? Jo vull ensenyar això tan bonic que fliparàs, tia. O sigui, com te quedes muerta. Que maco! Això m'ho ha fet una nena que es diu Luna. Hola, Lomons. Ei, adults, estàs trista? No. Sí, la veritat és que sí. Desenvolupa el teu sentiment de tristesa. Ai, que em feu. Ana Samartín, aquí hi ha sucos de llimó per tu. Quiero olvidarme de las penas. Uns lomons ens han portat sucos de llimó per l'Anna. Bueno, crec que... En voleu? Sí. Vale. Sucos del pot. Ai, cuideu el dit. Fa tant de temps que nosaltres 3, portem 3 Nadals, 3 caps d'any seguits aquí, portem 3 anys seguits al Teatre Victòria, portem aquí, en aquest teatre que és com ja la nostra segona casa. De fet, la Mireia i jo estàvem en aquest camerino. I O de sigui cop, que jo no he sortit d'aquest camerino. l'Anna Samartín porta 3 anys en aquest camerino. Que plorem. Adéu, Lomons. Adéu, Milla. Ho he aconseguit. Molt bé, Muti. Tu què vols dir? Bona tarda a tots. Bona tarda, Tito. Bona tarda. Ja sabeu que és l'última funció, val? I hi ha aquella cosa que ens agrada fer a l'última funció i que no hauríem de fer. Moltes gràcies a tots, de part meva, i que us estimo molt. I que ens trobem a les properes. Hola! Un banquet, sí! Qui porta I jo, què seré? Però què us heu pensat? Jo no sóc cap plat!
Doncs perquè aquest no és el destí de la plana. Ostres, i quin és el nostre destí? En teniu 3. Quins nervis! Mira. Al riu no! Senyor Marquès! No! Excomunicat, excomunicat. No tinc per què demostrar una cosa que jo sé que és veritat. Treu-te la camisa, covard! Com anar, doncs? Com has maquillat la ferida que acabes de fer? Els nostres pares casaren, eren contents. I tu com I tu? Tu no has fet res? No sents crocatona? O vols seguir els seus passos? Doncs tingues la boca tancada al Roma. T'ho juro que ploro. Si fos un esperit, no hauria investigat l'hora que vens a resar. En aquests moments només se m'acut una altra paraula. Merda. Desitgeu-li uns merdes i just ve de buscar de pressa, que hem de començar. Merda, merda, molta merda. Me poso el barret, me poso les calces, sí, Que fuerte, Hola, no? carinyo. Pep Ferrer, vols ser el meu pare? Sí, que ens sentarem a la mateixa taula. Espero que sí. Hola, senyors. Hola. Que això ho heu fet vosaltres o què? Aquest senyor d'aquí. Senyor d'aquí. Moltes gràcies, és molt bonic tot. Que guai. I és ben maco això, sembla un maquete d'una boda. Home, aquesta intenció, no? Qui es casa? ¿Quién se casa? Oh, quina emoció, el banquete! Hola, senyors músics! Hola! Que aprofiti, senyors músics! Sortireu a YouTube! Ah, quins nervis! Hola, senyors tècnics! Hola, jefes! Hola, senyor compositor! Hola, senyor de les llums! Has vist el botzó castellà? Castellà, català, anglès, francès? Hola, jefa! Hola. Per què està allà que no vol seure amb vosaltres? Mal rotllo directiu. Hola, amics actors. Hola. Hola, senyors. És pels lomons. Hola, carinyo. Ui, unos amores. A veure, jo encara que no tingui llavi de dalt, aquesta nit vull lligar. El meu objectiu és... Toni Vinyals. Ho aconseguiré?